tornen a celebrar-se actes culturals a la Pobla. Des de la primera setmana del mes de març, que no s'havia programat res als diferents espais culturals del municipi, i amb el programa estiuenc Reviscolem a l'estiu, amb totes les mesures higièniques possibles, torna la música i els espectacles en directe a les nostres vides. Tot i que amb mascareta i amb distància de seguretat entre els assistents, la vida cultural torna a bategar amb força. Des de l'Ajuntament s'ha impulsat un programa farcit de música, espectacles i cine a l'aire lliure que va donar inici la setmana passada. Amb la música del veterà club local Los Howards, es pega un pas al front en la nova normalitat per a poder gaudir de nits d'estiu el més paregut possible a com les hem viscut tota la vida. Amb aquestes imatges que feia mesos que no es podíem oferir, els donem la benvinguda a una nova edició edició del Dijous Notícies en Telepobla. Anem amb el sumari i comencem. La Pobla recuperarà per a titularitat municipal els terrenys de la zona del Corral del Pataco. Amb una sessió de ple extraordinària s'ha aprovat nomenar a la regidora de Patrimoni com a la nova liquidadora de la societat mercantil que tenia cedit els terrenys fins al moment. L'associació Quercus ofereix un any més campaments per als més joves de la Pobla. Per enguany, es vol oferir a tota l'expedició i a les famílies dels participants la màxima seguretat higiènica. Abans d'eixir al campament, tots els integrants del viatge es faran un test ràpid de coronavirus. La Lliga Professional d'Escala i Corda ha visitat la Pobla esta setmana. Jugadors de la talla de Pere Roc, Javi i Puchol jugaren al Miguel Canya una partida corresponent a la penúltima jornada de fase regular de la competició. L'Ajuntament vol projectar una gran zona verda als terrenys del Corral del Pataco. Esta zona estava cedida des dels anys 50 per a un projecte que no va materialitzar-se. Ara es pretén, amb un nou liquidador, realitzar els tràmits per a aquesta gran parcel·la pugui convertir-se el dia de demà en un gran parc. El passat dimarts 7 de juliol, a les 8 de la vesprada, la Corporació Municipal va reunir-se en sessió plenària extraordinària. Una sessió que va ser la primera de forma presencial des de l'inici de la pandèmia. L'objecte d'esta cita extraordinària va ser la d'aprovar el nomenament de la regidora de Patrimoni, Beatriu Palmero, com a nova liquidadora de la societat mercantil, ordenadora urbanística docente de la Puebla de Vallbona, Societat Anònima, amb la finalitat que l'Ajuntament recupere els terrenys de l'entorn del safareig i el Corral del Pataco. Els posem en antecedents. Als anys 50 es va crear esta societat mercantil i es van cedir els terrenys municipals on s'havia projectat la construcció i posada en marxa d'una universitat laboral, que finalment es va desenvolupar a Xest. A finals dels anys 90, la corporació va aprovar liquidar la societat, però en aquell moment no es van efectuar els tràmits oportuns per a la dissolució. I ara, l'Ajuntament, tal com es va acordar al pacte de governabilitat, ha reprès les gestions per a retornar el paratge al municipi, recuperar l'entorn natural i transformar-lo en un espai fluvial per al gaudi de la ciutadania. Vaig a favor del punt. En contra, abstencions. Fer compost a casa és una opció per tal de reduir el volum del residu orgànic. El Consorci València Interior va organitzar la setmana passada una xerrada per explicar com es pot aconseguir fer compost casolà i de qualitat. El Consorci València Interior va organitzar una xerrada al centre social per a donar a conèixer com es pot aconseguir i quins són els passos que s'ha de donar per a poder fer compost a casa. Esta és una iniciativa que pretén informar i promoure l'ús del compost, explicar d'on prové, com utilitzar-ho i quins són els seus beneficis. El Consorci València Interior ha posat en marxa aquesta campanya, que és donar un compostador. Fem la xerrada per a mostrar un poc com funciona. És un funcionament molt senzill que tots podem fer a casa. I aquelles cases que poden tindre un pati en terra, un jardí, un mínim de superfície per a tindre'l, poden fer el seu propi compost en les restes orgàniques, de moment les vegetals, i si ja es passa a un següent nivell poden anar fins a les restes animals del menjar. El compost és el producte resultant de la descomposició aeròbia de la matèria orgànica mitjançant el procés de compostatge, que reutilitzat en el sector agrícola és una eina per a la millora de la fertilitat dels sòls i dels cultius. El compost, a més, té un avantatge principal, i és que és altament manejable, molt més que els fems. No produeix males olors i disminueix el risc de contaminació.
A més, el compost comporta menys pèrdues de nitrogen enfront dels fems. Part del futur del reciclatge passa pel compost, un fet que reduiria de forma considerable el volum de residus a tractar. Es tracta d'intentar reduir la fracció orgànica pel que suposa de no tindre que dur la planta, tratar-la i separar-la. Si ja la separem des de casa, evitem viatges en camions, l'energia de la planta, obtenim un recurs i és algo que tard o d'hora hem de fer perquè l'any que ve, segons les directrius europees, una població com la Pobla, per el nivell d'habitants i del nivell de residus i de reciclatge que fem, estarem obligats a separar la fracció orgànica. Una manera serà cada un casa en un compostador i l'altra al final s'ha d'optar, perquè en alguns casos, òbviament, en el casc urbà i en alguns llocs no pot ser, s'ha de fer en el contenidor nou, bé porto a porto, com es diu, o en un contenidor més al carrer. L'objectiu d'aquestes xerrades és posar el focus de l'autogestió en les restes de menjar per tal de millorar els resultats ambientals i incrementar la participació dels veïns, reduint el cost que per a estos té la gestió dels residus domèstics. Els campaments de Quercus no van a deixar d'organitzar-se. L'associació juvenil ofereix un any més esta opció per a que els xiquets i joves de la Pobla passen les seues vacances i ho facin a la màxima seguretat davant del coronavirus. Tots els que vagin fins a Puente Alta es faran, abans d'eixir, un test ràpid. Una vegada que les places del campament de Quercus per a joves van completar-se ràpidament, l'associació juvenil va posar-se a treballar per a poder oferir el campament als menors. Els xiquets i xiquetes de la Pobla fa molts anys que gaudixen d'un estiu en plena natura i per part de Quercus s'ha volgut que enguany també siga així. Les places del primer torn van esgotar-se en poc de temps i ara volen omplir el segon torn. Cada campament dura una setmana i per al de menors el segon torn donarà inici el 7 d'agost i per a ell encara queden places. Enguany ha costat molt i per això ho hem anunciat un poc més tard, però anem a fer també el campament de xiquets i com tots els anys anem a fer dos torns. Obrirem la setmana passada les inscripcions i ja hem plenat tot el primer torn i es queden places per al segon. El correu per a fer les inscripcions és inscripcions@quercusweb.com. Ahí ha que enviar el nom del xiquet o de la xiqueta, la seva data de naixement i un telèfon de contacte. I amb això es faria la preinscripció i nosaltres ja respondríem amb tota la informació que s'ha de replenar. El campament de Quercus és sinònim de diversió en plena natura i durant aquesta setmana el bon ambient està garantit. Com aquest any anem a poder fer un cribat, un test al principi del campament, anem a intentar que, dins de totes les mesures que ens recomanen i que són obligades per a evitar els contagis i tindre la major seguretat, anem a intentar fer un poc les activitats de tots els anys seguint aquestes mesures, pues, tirolina, xocs en la piscina, excursions per la natura. Com anem a Ponte Alta, com des de fa quasi 30 anys, allí n'hi ha una oferta molt gran de llocs als que visitar, pues, ja té diferents excursions, tot tipus de xocs d'equip i totes aquestes coses. Per a que els campaments d'enguany es desenvolupen dins d'un ambient de seguretat sanitària i intentar que el risc de contagi per Covid-19 siga quasi inexistent, tots els que formen part de l'expedició, tant els alumnes com els monitors, es faran un test ràpid abans d'eixir. Antes d'eixir en el bus, els tres torns, bueno, tant del campament de joves com els dos torns de xiquets, el que anem a fer és fer test ràpids als participants del campament, tant als participants com a tot el personal que duguem amb nosaltres per a els tres campaments. Les eixides del bus seran des de l'espai xoves. Quercus ha preparat per a cada dia d'inici de campament un marcat protocol d'arribada de la gent en grups de 10 persones i ha preparat l'espai per a que tot siga segur durant la realització dels tests. Anem a tindre mesures higièniques, tant rentar-se les mans com les sabates, deixarem apartades les maletes antes de començar a fer-se els tests, prendrem la temperatura als acampats i al nostre equip de monitors i d'intendència i de cuina. I una volta tot això estiga fet, el que anem a fer és fer uns tests ràpids, que són una espècie de... són com el més paregut a un test de sucre. Una volta se facin els tests totes les persones implicades, el que anem a fer és esperar-se durant 15 minuts, que és el temps que tarda el test en donar-nos un resultat, i una volta tinguem el resultat,
Si és negatiu, pues el xiquet directament l'aïllarem a una banda amb tots els negatius i les seues pertenències també i pujaran a l'autobús. Un estiu divertit, el que Quercus torna a oferir un any més i el d'enguany, a més de divertit, serà segur des del punt de vista higiènic. Continuen impulsant-se des de la Llar Jove cursos formatius per a complementar el currículum dels joves per tal de donar-los més oportunitats laborals. Esta setmana ha finalitzat el curs de monitor de temps lliure. Des de la regidoria de joventut s'ha organitzat un any més un dels cursos formatius més esperats pels joves, ja que amb el títol que aconseguiran podran tindre l'oportunitat de poder treballar pròximament com a monitors en activitats com els campaments d'estiu. El curs de monitor de temps lliure és una de les formacions que tenen sempre millor acollida i enguany, tot i que no s'ha fet 100% presencial, com sempre ha passat, tampoc ha deixat de celebrar-se. Després d'este procés, aconseguiran el diploma expedit per l'IBAG, un títol curricular que tindrà aplicacions al seu futur professional. És un curs de monitor d'activitats de temps lliure infantil i juvenil i bueno, la idea és que el dia de mañana puguen treballar en escoles, campamentos, actividades de ocio y tiempo libre, ¿vale?, con niños, adolescentes y jóvenes. Entonces, la formación es una formación modular, en esta ha sido una formación un poco extraña con el tema del coronavirus porque han tenido una parte no presencial, que han hecho actividades online en casa, han estado trabajando y ahora pasamos a la parte presencial, que después es un poco de trabajo en grupos, ahora están haciendo una actividad para el día de mañana, pues eso, poder tener recursos para poder ser monitores de actividades de tiempo libre. El fet d'haver reduït la part presencial a només una setmana fa que les classes siguin intenses, ja que no hi ha temps a perdre. Ara és moment de posar en pràctica tot allò que s'ha après a la primera part del curs, la que s'ha fet online. Els alumnes arriben a les 9 del matí a l'Espai Jove i allí estan fins a les 2 del migdia. El que es tracta, amb aquesta formació, és la d'ajuntar la vocació de tractar amb menuts i la possibilitat d'incorporar-se al mercat laboral. La idea es que esta parte contextualiza un poco lo que es el curso. Tiene la parte de programación, planificación de actividades de tiempo libre y luego un poco de lo que es primeros auxilios, botiquín, que han hecho ya gran parte en casa. Las siguientes sesiones son de planificación, o sea, de estructura de grupos, de gestión de grupos, de cómo está relacionarse con los niños, técnicas, dinámicas que pueden realizar. Y la última parte sería pues, todo lo que son técnicas y recursos, juegos, dinámicas de grupos, de actividades de tiempo libre, medioambiental y todo eso. Un curs intens que aporta moltes habilitats i recursos per a treballar amb xiquets i adolescents i que inclou temes diversos com el treball en equip, les habilitats socials, la pedagogia del joc, la dinàmica de grups, les teories de l'aprenentatge, la didàctica i la planificació d'activitat. S'adquireixen així coneixements de pedagogia i psicologia que són imprescindibles per a l'acompliment de la funció i que estimulen la formació contínua. Tornaven els actes culturals a la Pobla i ho feien amb un concert dels Jaguars. Des de març que ningú es pujava un escenari i la vida musical tornava a la normalitat amb les melodies de tota la vida. Cadires separades a metre i mig de distància, mascareta i llavat de mans obligatori a l'entrada al recinte i prioritat per a entrar a tots aquells que havien reservat prèviament. Així era el protocol que s'aplicava per tal de començar el programa Reviscolem a l'estiu. I els primers a pujar a l'escenari habilitat al parc van ser els mítics Los Jaguars. Ells van ser els primers a poder celebrar un acte cultural a la Pobla després del confinament. Des de la segona setmana del mes de març no s'havia celebrat cap acte en la Pobla i ara arribava el moment de tornar a començar. Moltes ganes, tant dalt com baix de l'escenari, per poder tornar a gaudir d'un concert. Una actuació regida per les normes de la nova normalitat, però que va fer que la gent es retrobara amb els seus grups favorits i els grups amb el seu públic més fidel.
El veterà grup de la Pobla, amb més de 50 anys d'història a l'esquena, va batejar el recital amb el nom de Concert for Life. Per a ells, va ser una nit emotiva on, per fi, podien tornar a fer el que més els agrada. Ha sigut una experiència magnífica, magnífica, perquè després de tants mesos que hem estat confinats, de fet, nosaltres, majors, hem estat 3 o 4 mesos sense eixir ni que era ni per el pa, perquè els fills ens els portaven i demés, i bueno, hem estat ensenyant online, i de fet, en el CD que hem fet ara nou, doncs n'hi ha 3 temes que han gravat cada un en sa casa, han gravat confinats. Però bueno, l'espectacle ha sigut meravellós perquè el públic també ens ha agarrat molta, molta gana, perquè també tenia ganes d'eixir un poquetet, i jo crec que nosaltres també, dalt de l'escenari, hem donat tot el que som i el que tenim. Perquè tenim ganes ja de tocar així en la Pobla altra vegada i, a més, d'estar en el públic que tenim, perquè així en la Pobla la gent és fenomenal, la veritat. Per a este grup musical de la Pobla, el concert va ser una nit especial i diferent, ja que suposava tornar a fer el que més ens agrada, tocar la seva música i fer gaudir als seus seguidors. El seu concert ha sigut el que ha tornat a encendre la metxa dels actes culturals i musicals, i això és un fet que els plena de satisfacció. Al mateix moment, el concert estava transmitint-se en directe pel canal de YouTube de Telepobla, amb bona acceptació, i de segur que la senyal del concert arribaria a molts dels seguidors de los Jaguars que hi ha per tota Europa. És un orgull i, a més, també som els veteranos, som els més majors, som els que han fet ja 55 anys des que s'ha format el grup, i que ha hagut un paronet per l'emig, però bé, bueno, d'alguna manera crec que és una cosa molt bonica també el que s'ha retransmitit per Europa, perquè nosaltres en Europa estem considerats un dels millors grups que n'hi ha d'aquest tipus de música. ¿Vale? I bé, bueno, pues, per nosaltres una gran satisfacció, perquè n'hi ha molta gent que ha estat mirant-nos i ha estat escoltant-nos. Ja ens coneixien perquè ens havíem vist en Holanda, però bueno, ens han seguit així. I ha sigut una experiència magnífica. Un orgull per nosaltres haver inaugurat les festes, bueno, ja no festes, però sí els eventos que va fer ara l'Ajuntament, efectivament. Foren un total de 25 cançons les que s'interpretaren en el Concert for Life. Els Jaguars feren un repàs pels seus principals temes de tota la vida, així com alguns nous que han assajat els últims mesos des de casa. Noches de Blanco Satén i Caballos Españoles foren alguns dels temes que més agradaren durant la nit del 10 de juliol. Temes de sobre coneguts pels seus seguidors més fidels. I per a finalitzar, acabaren el repertori amb la seva particular versió del Pas Doble València. Un moment en el que, tot i que no es podia ballar, aconseguiren els aplaudiments de la gent. Dissabte a la nit continuaven les actuacions. Desir Alligators Company agafava el testimoni dels Jaguars, oferint un concert de diferents estils musicals amb els seus trombons i tubes. La nit del dissabte 11 de juliol tornava a obrir les seues portes el recinte habilitat a l'esplanada central del Parc Benjamín Marcibera per a un nou concert. Canviaven els registres de la nit anterior, en la qual havien actuat los Jaguars, per a continuar oferint música a la fresca a tots aquells que havien fet de forma prèvia la reserva d'assistència. Desir Alligators Company va ser la formació escollida per esta nit. Alligators és un grup que s'acosta al rock, al pop, al jazz i al soul des de la seva formació clàssica. Els trombons i les tubes canvien per complet el seu rol tradicional en adaptar temes de diferents estils musicals. Este grup, durant la seva dilatada trajectòria, ha actuat per tot el territori espanyol i ha gravat diferents discos. Som un grup de tot de metalls i de vent metall. La majoria treballem a Madrid, encara que molts som de València, que les 80% som de València, i fem versions de tot tipus de música, de pop, rock, soul, de tot un poc. Este grup va formar-se l'any 1995 de la mà d'un grup d'amics que es reunia per a fer música junts, solament per diversió. Sense abandonar eix esperit, Desir Alligators Company ha aconseguit dominar amb els seus instruments quasi tots els estils de la música contemporània. Amb els seus trombons i tubes dominen el rock, el soul, però també els boleros, la música renaixentista, la barroca i la salsa.
Per al concert del programa Reviscolem a l'estiu, prepararem temes diversos per una nit de concert a l'aire lliure. La disposició és un poc rara per dir-ho així, però anem a intentar que passin un bon rato i que la cosa sona bé i que estigui. I és començar aquesta nova normalitat perquè tot vagi bé a la propera. Segona cita musical per al mes de juliol, on la música i la cultura tindran molt de protagonisme. I els actes del cap de setmana del programa Reviscolem a l'estiu tancaven diumenge amb el grup de teatre de les Ames de Casa Tírius i l'obra El tio Bufanda. Els concerts de divendres i dissabte a la nit deixaven pas al teatre el diumenge a la vesprada. L'escenari del centre social acollia una obra ben coneguda pel públic de la Pobla, El tio Bufanda. Sainet ple de rialles i de moments boixos, però un velori sense mort, ja que en realitat el mort està molt viu. Sort el Sol, que és un home que el duen de la tasca borratxo total i el tiren al llit pensant-se que està mort. La qüestió és que hi ha un lío de que venen els amics borratxos a donar el pèsame, ve la beata del poble a interessar-se, al final ve el retor a donar la bendició, ahir s'arma un cacau que ella acaba que se'n van, pues bueno, així que passa, i està tot malament, el pobre home. I al final se destapa i a la dona en un susto quasi la mata, el metge anava a ficar-li una injecció, bueno, tot i aquest rotllo, al final la dona quasi es mor i el metge que va el mata, el matat. Esta obra va estrenar-se per part del grup de teatre de les Ames de Casa Tírius fa uns anys en un cafè teatre. Des d'aquell moment, fins avui, han continuat pujant als escenaris i estrenant noves obres, però la bona acceptació del tio Bufanda en el seu moment es va fer repetir l'actuació en una vesprada teatral inclosa dins del programa Reviscolem a l'estiu. L'actuació era de sobra coneguda per part d'este grup d'actrius, però quan parlem d'estrenar obra, el treball previ que hi ha darrere és de mesos de preparació. Una obra nova, per lo menos 4 o 5 mesos o més, 2 o 3 vegades a la setmana. Venim així al centre social, estem una horeta, horeta i mitja, se repartim els papereix més o menys mirant-se les cares que tenim, la que és més professional i més llarguet, és que són més curtets, com jo, menys temps, més curtet. I així no, se ho passem bé estudiant-ho, passant-ho, i després la gent se riu. Com us coneixen, doncs sempre apareix que fa un poc més de gràcia. I la idea és això, fer divertir a la gent. Moment per a la diversió i les rialles en una història plena de situacions insòlites on una borratxera profunda acaba per fer creure a tot el món que el tio Bufanda està mort. Quan els efectes de l'alcohol passen, Bufanda torna a poc en si i descobreix que tot el poble està assistint al seu velori. Ja poden imaginar-se tots vostès com són les situacions que es viuen en esta obra quan en realitat el mort està molt viu. I d'un cap de setmana ple d'actes a un altre, els deixem ara amb la programació de Reviscolem a l'estiu que s'ha plantejat per a este cap de setmana. Esta setmana continuen els actes del programa Reviscolem a l'estiu. Els diferents espais culturals de la Pobla tornaran a albergar actes per a totes les edats des de la nit del dijous 16 fins al diumenge 19 de juliol. Les opcions programades donaran opció a que tota la família pugui gaudir d'esta programació. Dijous a la nit, els actes es traslladen a la Casa Gran amb el concert de Peter Gunn and the Paper Hats. L'inici de l'actuació serà a les 10:30. Peter Gunn and the Paper Hats són un grup que tenen influències musicals molt diferents, però tots els seus components comparteixen el gust per la música de principis del segle XX. Van néixer com una banda homenatge a les Powler Sisters, grup americà que va començar en els anys 20 i que encarna a la perfecció un estil musical que ara ressorgeix en el panorama musical. Divendres, canvi de lloc i de registre. De la Casa Gran al Parc Benjamín Marcibera per a poder assistir a l'espectacle de llums, dansa i foc de la companyia Visitants Olea. Olea naix de l'arbre present en totes les cultures mediterrànies com a símbol de resistència, fortalesa i pau. La guerra sacseja la terra, s'emporta els homes i dos dones s'uneixen per assegurar la continuïtat de la vida. Esta simple però potent premissa tix la dramatúrgia i narrativa circular d'Olea. Passat i present s'enllacen en una peça hipnòtica, intensa i compromesa.
I 24 hores després, també al parc, torna la música amb un dels grups de música en valencià del moment. Després del seu últim disc, publicat el passat mes de desembre, Roma, Cactus visitarà la Pobla per a mostrar alguns dels seus temes que els han catapultat a la fama. Cactus s'ha fet amb un nom propi dins del panorama musical valencià, convertint-se en tota una referència de la nostra música. I la programació de Revis Colem a l'estiu d'esta setmana finalitza el diumenge per partida doble. A les 7:30 de la vesprada, les famílies podran gaudir del Circ Alas. L'espectacle combinarà diverses disciplines del circ, com el clown, les teles, els malabars, els equilibres i les acrobàcies. I a les 10:30 de la nit, sessió de cine amb la pel·lícula 1917. Buena suerte. En tots els actes, l'aforament serà limitat i s'ha de fer reserva prèvia als telèfons 96 276 1554 o al 687 53 64 93 en horari de 8 del matí a 2 de la vesprada. Els majors de la Pobla tornen a tindre activitat gràcies al programa de gimnàstica saludable. Després d'estar uns quants mesos sense classes, la setmana passada tornaren a vore's les cares. Per a ells, la nova normalitat arriba fent esport. Els nostres majors no sols són els que més temps han estat confinats, també són el sector de la població que més ha patit físicament els mesos d'estar a casa. I esta situació ha sigut especialment incòmoda per a tots els que abans de l'estat d'alarma tenien una vida activa. I entre les seues aficions estava fer esport. El programa de gimnàstica saludable va parar al mes de març, i tot i que han estat en contacte durant estos mesos per mitjà de les noves tecnologies, les classes presencials tornaren a començar el divendres 10 de juliol. Algunes coses han canviat, ja que el centre social ha deixat pas a la coberta del mercat i ara les classes són de màxim 30 persones amb reserva prèvia. Els majors és el més important que tenim, que és el que n'hi ha que cuidar, és el... és la gent de més risc que tenim i tenim que cuidar-la perquè tenim que estar actius. I bueno, jo penso que la gent tenia moltes ganes, que té ganes de tornar a la nova normalitat, que és difícil, perquè és difícil, però jo crec que la gent s'ho va passar molt bé i esperem que estiguin actius molt xat. Va ser un matí per a retrobar-se amb els companys i companyes, ja que des de març no coincidien en una classe dirigida. Fins que el programa s'acomiade per vacances, seran un total de 6 classes, que celebraran tots els divendres de 9:30 a 10:30. La primera va ser de ball en línia. Encara que han sigut quasi 4 mesos sense anar a classe, tots han tornat en bona forma i amb moltes ganes. Moltes d'estirar-se i de menjar-se, perquè estem ahí a la presó molt de temps i tenim ganes d'eixir, la veritat. I bé, bé, molt bé, s'estirem una miqueta, necessitem més, però vamos, està bé. Està molt bé, i així l'aire lliure està de meravella. Se nota molt, se nota molt. Antes fèiem totes les dies, hasta divendres i dilluns, totes les dies fèiem gimnàsia. I després feia dissabte ball i diumenge ball també. Així era que veia 6 dies de gimnàsia. Ara, pues, camine algo també, saps? Vull dir-te. Però això se nota molt, la persona, eh? Jo tinc una cadera fastidiada i me s'ha recuperat de fer la gimnàsia. I si ganes tenien els alumnes, no va ser menys la del mestre. Per a ell també va ser un matí de retrobar-se amb el que més li agrada i el que millor sap fer, ballar. Una hora per a fer una classe que farà oblidar el temps que han estat parats. No han parat perquè en els grups de treball que tenim, pues, hem estat enviant els treballs, classes de ball perquè practicaren en casa, classes de gimnàstica saludable, classes de memòria, o sea que s'han tingut, però clar, ara tenen la setmana que ve que tenen també activitats, durant tot el mes i jo pense que ells no han parat. Les classes continuen el divendres 10 de juliol amb Zumba Gold, el 24 amb Pilates i el divendres 31 amb gimnàstica activa. Els dos primers divendres d'agost també hi haurà classes. El divendres 7 torna el ball en línia i el 14 les classes finalitzen amb una sessió de gimnàstica activa. Totes les sessions seran a la coberta del mercat de 9:30 a 10:30 del matí. Estes són les ofertes d'ocupació que ens han arribat esta setmana des de l'Agència de Desenvolupament Local. Es necessita cuiner o cuinera. Com a requisit, ha de tindre experiència prèvia. El lloc de treball és a l'Eliana.
es necessita auxiliar administratiu. Es demana com a requisits tindre coneixements del programa informàtic Factura Plus, vehicle propi i experiència mínima d'un any. El lloc de treball és a la Pobla. Es necessita personal de manteniment de maquinària. S'ha de tindre coneixements de mecànica i el lloc de treball és a la Pobla de Vallbona. Per a més informació d'aquestes i altres ofertes d'ocupació, han de posar-se en contacte amb l'Agència de Desenvolupament Local. Al telèfon 96 276 3021, en horari de 9 del matí a 2 de la vesprada. O a través dels correus electrònics empleo@lapobladevallbona.es o lapobla.empleo@gmail.com. La Lliga Bankia per equips tornava a fer parada a la Pobla amb una partida amb un cartell de luxe. 13a jornada del campionat que enfrontaren a Puigxol segon, Tomàs i Guillermo contra Pere Roc, Javi i Carlos. Duel de molt de nivell el que ha acollit esta setmana el trinquer Miguel Canya per encetar la 13a jornada de Lliga Professional d'Escala i Corda. S'enfrontaven els dos primers equips de la classificació, amb l'equipació roja l'equip representant de Vila-real, amb Puigxol segon, Tomàs i Guillermo, contra el conjunt de Benidorm, que estava format per Pere Roc segon, Javi Carlos amb l'equipació blava. Duel d'altura en la penúltima jornada de la Lliga regular, amb un trinquet Miguel Canya amb una magnífica entrada de públic. Des del primer moment de la partida, el trio de blau va ser molt superior als seus rivals. Pere Roc, Javi i Carlos estiguen en esplèndid i sense donar cap opció als seus rivals, que poc pogueren fer davant del vendaval blau que passa pel Miguel Canya. L'equip de Benidorm va demostrar per què són líders del campionat amb una sola derrota i un dia pel nivell exhibit, màxims favorits en la Lliga. Puigxol segon, Tomàs i Guillermo poc pogueren fer i tot i que intentaren donar tota la resistència possible, el dilluns no va ser la seva vesprada. En un primer moment es presentava un duel entre dos equips que podia esperar-se com a emocionant i fortament igualat. Però els blaus demostraren estar físicament per damunt i acabaren per sumar dos nous punts que els assegura el primer lloc de la classificació en la fase regular amb un resultat de 60-25. Amb esta partida la Lliga suma ja 13 jornades disputades. Tot i que tan sols queda una per disputar, encara queda per resoldre l'ordre del segon, el tercer i el quart classificat. Les semifinals tindran lloc a finals de juliol. La gran final es disputarà en la Catedral de la Pilota, en Pelayo, el dissabte 1 d'agost. I ara es deixem amb la previsió de l'horatge per a la pròxima setmana a la Pobla. I fins ací l'actualitat local dels últims dies. Si volen seguir informats, poden seguir-nos a través de les xarxes socials Instagram, Facebook, Twitter i YouTube. Si volen contactar amb nosaltres, poden fer-ho a través del correu telepobla@gmail.com. Això ha sigut tot. Fins al pròxim Dijous Notícies.